Contemplar l'Evangeli d'avui. Dia litúrgic. Tercer diumenge de Quaresma. Text de l'Evangeli. I era a prop la Pasqua dels jueus, i pujà Jesús a Jerusalem. I trobà en el temple els qui venien amb bous i ovelles i coloms, i els cambistes asseguts. I havent fet un flagell amb cordes, els expulsà tots del temple, i també les ovelles i els bous, i escampar els diners dels cambistes i tombar les taules. I els qui venien coloms els digué: traieu tot això d'aquí. No feu de la casa del meu pare una casa de comerç. Els seus deixebles es recordaren que està escrit: el zel de la teva casa em devora. Li respongueren, doncs, els jueus i li digueren: quin signe ens mostres per fer aquestes coses? Els respongué Jesús i els digué: enderroqueu aquest temple i en 3 dies el tornaré a alçar. I digueren els jueus: en 46 anys s'edificà aquest temple i tu en 3 dies l'alçaràs. Però ell parlava del temple del seu cos. I quan va ressuscitar d'entre els morts, es recordaren els seus deixebles que deia això, i cregueren en l'Escriptura i en les paraules que havia dit Jesús. I quan era a Jerusalem durant la festa de la Pasqua, molts cregueren en el seu nom, veient els signes que feia. Però ell, Jesús, no se'ls creia, perquè els coneixia tots, i perquè no tenia necessitat que ningú li donés testimoni sobre l'home, ja que ell sabia què hi ha en l'home. Comentari. Mossèn Lluís Reventós i Artés, Tarragona. No feu de la casa del meu pare una casa de comerç. Avui, propera ja la Pasqua, ha esdevingut un fet insòlit en el temple. Jesús ha foragitat el bestiar dels mercaders del temple, ha volcat les taules dels cambistes i ha dit als venedors de coloms: traieu tot això d'aquí, no feu de la casa del meu pare una casa de comerç. I mentre els vedells i moltons corrien per l'esplanada, els deixebles han descobert un nou caire de l'ànima de Jesús: el zel per la casa del seu pare, el zel pel temple de Déu. El temple de Déu convertit en mercat. Quina bestiesa! Degueren començar per poca cosa. Algun rabadà que pujava a vendre un xai, una velleta que volia fer uns cèntims venent colomins. I la bola anà creixent. Prou se n'exclamava l'autor del Càntic dels Càntics: caceu-nos les guineus menudes que fan malbé les vinyes. Però qui en feia cas? L'esplanada del temple era com un mercat en dia de fira. També jo sóc temple de Déu. Si no vetllo, les guineus menudes, l'orgull, la mandra, la gola, l'enveja, la gasiveria, tantes disfresses de l'egoisme, s'hi esmunyen dins i ho desgracien tot. Per això el Senyor ens alerta: el que a vosaltres dic, a tots ho dic, vetlleu. Vetllem, per tal que la desídia no envaeixi la consciència. Benet XVI va escriure: la incapacitat de reconèixer la culpa és la forma més perillosa i imaginable d'embotiment espiritual, perquè fa les persones incapaces per a millorar. Vetllar? Intento fer-ho cada nit. Heu ofès algú? Són rectes les meves intencions? Estic disposat a complir sempre en tot la voluntat de Déu? He admès algun hàbit que desagradi al Senyor? Però a aquestes hores estic cansat i em venç la son. Jesús, tu que em coneixes a fons, tu que saps prou bé què hi ha a l'interior de cada home, fes-me conèixer les meves faltes. Dóna'm fortalesa i una mica d'aquest zel teu perquè foragiti del temple tot allò que m'aparti de tu.